Nosaltres diem que la corrupció no és la causa sinó la conseqüència. I s'explica com. Doncs, per exemple, una cosa tan fàcil com que nosaltres, al País Valencià, no som conscients encara de l'impacte que té l'administració paral·lela que ha creat el Partit Popular amb els diners públics. Us explico. En uns pressupostos, qualsevol pressupost, se suposa que la gent entén que el que és capítol 1, que és personal, és les persones que estan treballant en aquesta institució, en aquesta administració, per a que funcioni l'administració pública. Nosaltres, si a això li sumem l'administració paral·lela que durant 20 anys ha creat el Partit Popular, doncs tenim que efectivament el Partit Popular ha utilitzat els diners públics per a saltar-se, diguem, aquesta administració pública que d'alguna manera té unes ferramentes legals o que fan que les coses siguin d'una manera que ens donen la garantia de que se fan a nivell social, que se fan les coses com la llei indica. Bé, doncs el Partit Popular durant 20 anys ha utilitzat altres capítols dels pressupostos per a tindre a milers de persones treballant fora de lo que és el reconeixement del personal i que treballen des del capítol 3, que és inversions. Nosaltres hem estat pagant de diners d'inversions l'administració paral·lela del Partit Popular. A dia d'avui no sabem ni quantes persones hem estat pagant i estem assumint encara per a que funcioni la xarxa clientelar que ha generat durant 20 anys el Partit Popular. Una xarxa que s'ha dedicat a fer o a suplir o a doblar la labor que havia de fer-se des de l'administració pública. I per a què se necessitava? Doncs perquè efectivament la manera de fiscalitzar allò que feia des d'esta administració paral·lela era molt més complicada. Per començar, no tenim, ja dic, ni llistat de persones que es dediquen a l'administració des d'esta administració paral·lela i tampoc sabem exactament a què es dediquen, perquè no tenen un lloc reconegut. Això, imagineu-se, durant 20 anys, nosaltres estimem que hi ha més de 1.000 persones que avui treballen en aquesta xarxa clientelar que es voten els tràmits fiscalitzadors i que efectivament treballa única i exclusivament per a que no se tombe aquesta manera d'entendre l'administració, perquè si no, la seva labor d'alguna manera es qüestiona i potser s'acaba aquesta manera de gestionar. Això que pot parèixer o que costa tant d'explicar i que a la gent no li arriba, només que en aquesta qüestió i en aquesta manca de transparència de com s'està administrant de veritat l'administració pública, doncs ja podeu imaginar-se què hi ha hagut després. El que hi ha hagut després és un sistema que se vota, ja dic, completament la fiscalització que puguem fer d'alguna manera garantista des de les Corts Valencianes, aquells que obligatòriament hem de fiscalitzar la labor del govern, i sobretot els ciutadans, que és el que més ens preocupa. És a dir, com vosaltres podeu arribar a fiscalitzar la labor d'un govern? Doncs perquè se publiquen els contractes, però i els contractes menors i les factures de caixa fixa. Nosaltres, encara avui, s'utilitzen els diners públics per a que el president de la Generalitat se'n vagi a paradores d'Encanto els cas de Femana. Això és públic, s'ha fet públic, gràcies a les investigacions periodístiques. Però encara s'utilitza diners públics per a pagar aquestes despeses que són particulars. Però i els contractes menors? Els contractes menors s'han utilitzat per a fraccionar contractes que havien d'haver passat per el concurs públic per aquesta fiscalització, per aquest control, per aquest coneixement del ciutadà sobre en què ens anem a gastar els diners i a qui va anar a parar aquests diners i quin objectiu té aquesta contractació, doncs se fan contractes menors que no passen per aquest sistema mitjançant particions.
Un contracte major se fa per particions. Un cas concret, una reforma d'un edifici públic. Milions d'euros per a la reforma. Com faig una contractació menor? Doncs faig un contracte per reforma per planta. Això ho ha fet el govern valencià. És a dir, una contractació menor, diguem, la reforma de la primera planta, la reforma de la segona planta, la reforma de la tercera planta, totes a la mateixa empresa, però no han passat per el tràmit d'un contracte major que devia tindre la seva publicitat i concurrència. I per tant, haver tingut accés qualsevol a aquesta informació, a aquest coneixement o a poder accedir a obtenir aquesta contractació. Perquè a més, això és una de les coses que passa en el País Valencià. Per què som incapaços de recuperar des de l'àmbit purament econòmic, des de l'àmbit purament empresarial, la confiança i per tant moure de nou el motor per eixir d'esta crisi? Doncs perquè fins i tot el teixit empresarial, fora del que ha estat de la mà del Partit Popular durant aquests 2 anys, està en una situació de desconfiança absoluta. És a dir, han estat 20 anys vivint en una situació on si no tenies el número de telèfon del conseller de torn, si no eres un finançador il·legal, si no participaves d'aquesta manera de tu me dones i jo te done, és a dir, no amb les garanties, no amb la publicitat i concurrència, no amb unes condicions d'igualtat, de legalitat, si no formaves part d'aquest nucli de favors compartits, no treballaves per a l'administració. I encara a dia d'avui no s'han recuperat de l'impacte que durant aquests 20 anys ha tingut aquesta manera d'entendre el sistema de gestió pública. Per tant, a dia d'avui, els empresaris que poden d'alguna manera tirar del carro, generar un motor de confiança i d'economia al nostre país, també estan en estat de xoc, perquè no saben com funciona l'administració. La que han conegut és aquesta manera de funcionar. Hem tingut pressupostos del tot opacs, és a dir, per què a dia d'avui la transparència ha de ser aliada d'un govern? Doncs perquè, per exemple, hi ha gent que justifica fins i tot el tancament que ha hagut de la nostra radiotelevisió valenciana, perquè ara el govern valencià s'ha entestat en contraposar el servei públic que teníem els valencians i valencianes d'informació, informació manipulada, controlada, etc. Sí, una RTBB que no era el que tenia que haver sigut, per un servei que hem perdut, contraposa això a 1.300 milions d'euros de deute que tenia aquesta televisió. Doncs bé, quan a tu te donen aquestes dades, la gent pensa, doncs era un servei que només que ens donava despesa i el servei que m'oferia no veig que en aquesta situació valga la pena assumir. Però estan jugant, d'alguna manera, en una dada perversa, perquè aquestes xifres de deute han estat amagades fora del pressupost durant anys i la gent no ha estat conscient de lo que estava passant en aquest servei. És a dir, ells mateixos estan jugant en la dada que ells, amb aquesta falta de transparència, han estat generant, és a dir, no han fet públic el malbaratament constant que estava fent-se fora del pressupost en la televisió valenciana, bona part d'ell en tràmits de corrupció, bona part d'ell en pagar a membres del Partit Popular o a su think tank que anaven a RTBB per a vanagloriar i fer de la figura del Partit Popular l'única alternativa possible, doncs durant anys han estat amagant i ara a la fi el que tenim és 1.300 milions d'euros de deute, 6 directius de Radiotelevisió Valenciana imputats perquè Compromís els hem denunciat a nivell penal per aquest deute generat, per una sensació que aquesta falta de transparència a dia d'avui ha fet que perdem un servei públic tan bàsic com la nostra ràdio i televisió públiques i en valencià, i a més aquesta sensació que la gent no entén què és el que ha passat i fins i tot puga justificar
perquè li ofereixen aquesta xifra com a contrapartida.